Els barcelonins morts als camps d'exterminació nazi, 1987. Obra d'André Fauteau, pare de la Ciutadella. Aquest monument, a proposta de la Michael Mauthausen, és una escultura en pedra i ferro, de l'escultor canadenc André Fauteau, inaugurada el 5 de desembre de 1987 al parc de la Ciutadella. Anella de ferro amb una pedra cúbica al centre amb la inscripció "Els barcelonins morts als camps d'exterminació nazi, 1987". Este monumento, a propuesta de la Michael Mauthausen, es una escultura en piedra y hierro del escultor canadiense André Fauteau, inaugurada el 5 de diciembre de 1987 en el Parc de la Ciutadella. Anillo de hierro con una piedra cúbica en el centro con la inscripción "A los barceloneses muertos en los campos de exterminación nazi, 1987". Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.